Visca Catalunya! Visca Catalunya! Visca Catalunya! Visca, visca, visca! Visca Terra Lliure! Merci, companys!
escrit que va fer la Marita Vizcarro, que vam fer durant la presentació de la roda de premsa d'aquesta fantàstica manifestació que hem fet avui. M'haureu de perdonar, l'haig de llegir directament del mòbil perquè no m'han donat permís per imprimir-lo. Som aquí perquè la convocatòria del 9 de juliol ha estat feta per la societat civil, sense ajudes oficials, amb el treball voluntari d'aquest poble tossut, que no fa tuf de connivència amb l'enemic, que no vol afavorir els interessos de l'Estat que ens oprimeix i ens escura les butxaques a consciència. Som aquí perquè estimem la nostra terra catalana i la volem lliure del regne d'Espanya, que la menysprea, l'espolia i no la deixa ser com és. Tenim un mal present, cert, però el nostre futur, irrenunciable, és clar i porta per nom independència!
homes i dones de totes les edats, infants, joves, adults i vells. No som gent anònima, tenim noms i cognoms, història compartida, llengua mil·lenària, cultura i arrels molt profundes que estimem. Ningú no ens pot obligar a renunciar-hi. Som aquí, amb un compromís radical, com deia l'enyorat mestre Joan Solà. No col·laborarem ni un minut més amb els qui ens trepitgen com a poble, ens perjudiquen, ens ofeguen i ens volen extingir, sigui per via ràpida o per via lenta. Som aquí perquè la nostra aposta de futur és la independència, feta de renúncies i fidelitats al llarg dels anys. Ens sentim hereus dels qui, de cap de la nostra història, han mort per salvar la nostra identitat. I som responsables de les generacions futures, que molts ja no coneixerem i que mereixen una terra lliure. Som aquí perquè no volem ni un minut més nedar i guardar la roba. Fa anys que nedem vestits. La nostra roba és de marca i es diu terra, llengua i cultura catalanes, treball constant, prosperitat generada pels catalans a des i ara. Ningú no ens prendrà la roba si abans no ens mata. Som conscients que podem morir per la nostra gent i per la nostra terra. Som aquí perquè volem viure Catalunya en català, acompanyats pels qui també ho volen. No volem fingir com uns hipòcrites ni canviar de llengua quan ens interpel·lin, ni agenollar-nos mai més per pidolar els nostres drets i les nostres escorrialles que sobren de la riquesa generada a casa nostra amb tant d'esforç. Sí, quan el que volem és dir no, perquè no ens arronsarem esporuguits ni claudicarem. Ningú no ens aturarà en el dret inalienable a ser nosaltres. Potser callarem per fora, sí, estratègicament, però bullirem per dintre i esclatarem coordinats quan l'ocasió ho mereixi. Hem perdut la por i ara solquem el mar amb veles desplegades i vent de cara. El nostre és el vaixell de la llibertat que navega cap a la nostra particular Ítaca. Port anhelat, port de la independència. Visca Catalunya! Visca Catalunya! Visca Catalunya! Visca, visca, visca! Visca terra lliure! Visca, visca, visca! Visca terra lliure! Merci, companys! Visca terra lliure! A veure, mentrestant, perquè està arribant gent encara, gent que està vinguent d'Urquinaona, som moltíssima gent. Els companys del casal independentista Quico Sabater de Sant Celoni ens regalen un altre ball. Sap greu pels de darrere, però ja us explicaran. Vinga, companys, endavant! Visca Sant Celoni! Per un moment com aquest ens haurien d'haver obert el Palau de la Música, ens haurien d'haver obert el Liceu i estem aquí a sobre d'un remolc. És igual, ells hi són, ells hi són. Una miqueta més enrere, sisplau. Un fort aplaudiment pel doctor Brogi. El doctor Domènech i el doctor Barrera, que els tenim aquí. Més, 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 més. Independència! Independència!
saviesa, però abans deixeu-me fer una foto des d'aquí. És espectacular. Twitter, Facebook, allà va! Passo el micro al doctor Brogi, doctor Domènech i al doctor Barrera. Amics tots, no és hora de fer grans discursos des d'aquí, però unes poques paraules només. Fa un any hi va haver una gran manifestació, però els resultats no han estat els que tots esperàvem. Crèiem que s'hauria conegut més en la política catalana aquell milió de persones que va sortir al carrer fa un any. Per això era bo renovar-ho avui, i encara aquesta manifestació sigui més modesta, així i tot representa la voluntat de continuar endavant, de continuar lluitant per l'únic objectiu que té sentit en aquest moment, que és la independència. Deixeu-nos d'eufemismes. No val la pena de parlar més del dret a decidir. Tots sabem que mentre estem en l'estat espanyol, els que decidiran seran sempre ells. Nosaltres no decidirem mai res. I decidiran sempre contra nostre, intentant cargolar-nos cada vegada més. Per això és indispensable la necessitat continuar i a veure si aconseguim d'aquí uns pocs mesos, quan hi haurà les eleccions al Congrés dels Diputats de l'estat espanyol, d'unir els independentistes i portar-hi alguns diputats que defensin de veritat Catalunya. Com independentistes de debò, que afirmin amb la seva presència el que és la Catalunya d'avui i que, per comptes de col·laborar, el seu objectiu sigui boicotejar l'estat espanyol, boicotejar les seves institucions. Això és el que hem de tractar d'obtenir entre tots, a veure si en serem capaços. En tot cas, la manifestació d'avui, encara que sigui més modesta, ens omple el cor d'esperança. Esperem que nosaltres, que tenim tants anys, veurem encara un dia que el nostre país serà lliure. Visca Catalunya lliure! Els vents que bufen de ponent estan carregats de catalanofòbia. Diem prou! Diem prou! Diem prou a l'espoli ignominiós de la nostra terra i diem prou al genocidi de la nostra llengua i la nostra cultura. I diem prou a les mentides, a les tergiversacions, a les mitges mentides, a les falsedats i a la falòrnia dels espanyols que ens expliquen la nostra història. Diem prou, un paradigma
tenim amb Colom. Per uns espanyols, Colom és millor que fos turc, grec o italià abans que català. Però amb aquest menyspreu teniu la catalanitat del nostre navegant. Diem prou aquells partits polítics que vestits, disfressats d'independentistes, el que els interessava és tenir un escó al Parlament. Diem prou! Diem prou a aquells catalans que van a les manifestacions independentistes i que voten les consultes, però en les eleccions traeixen el seu sentiment i voten uns altres. Prou en els mitjans de comunicació que difuminen les notícies nostres i les posen en un racó del diari perquè brillin menys i la nostra essència quedi disminuïda. Diem prou! I per tant, per què diem prou? Tenim de dar un cop de puny sobre la taula i dir s'ha acabat, prou això! Sou vosaltres, els joves i els no tan joves, els que teniu, els que té de sortir un macià, el que té de portar aquest rus d'abelles sense reina, perdut, el que ens té de portar amb un estat propi. Sou vosaltres, d'aquí té de sortir aquest que ens portarà. I, ja que som vells, deixeu-me dir una divisa que ha sigut la divisa de la meva vida. Deixeu-m'ho dir, són 3 paraules en llatí. Audaces perdoneu l'audàcia és la que ens salvarà la vida. Audaces fortuna iubat. La fortuna va defensa els valents i els valents té de sortir d'aquí, aquí, perquè si jo no hagués fet cas en aquesta divisa no estaria ni hauria fet el que he fet. Per tant, jo demano que la valentia no està en el pacte, en els pactes contra natura, en els pactes que no es paraven mai. I l'avançada de Catalunya serà amb la cara davant, no baixant-se les calces i de cara i afrontant amb valentia el futur. Visca Catalunya! L'única sortida que s'hi veu a la nostra situació és la independència. Això no vol dir que actualment la independència s'actuï d'una manera civilitzada i d'una manera amical, sinó que es faci d'aquesta manera. Això és el que hem de procurar. I per això convic que tot el món sàpiga la nostra situació subalterna. És a dir, naturalment que ara hi ha molta relació entre catalans i castellans, això és veritat. És el que ha dit el president de la Generalitat. Però aquesta relació ha de ser interpares, ha de ser entre iguals, entre països lliures, no entre subordinats, com que ara està a Catalunya. Tal com han dit els anteriors, el doctor i el Barrera,
tal com han dit ells, la cosa està sembrada. La llavor està sembrada i fructificarà. De manera que hem de seguir endavant.
Visca Catalunya!